torna el cap de setmana i a mig un nou confinament municipal que obligarà a tancar les portes del Club Pàdel Riudellots durant el dissabte i el diumenge. Situats al polígon industrial de Riudellots, el club ha vist afectada la seva activitat davant la impossibilitat que usuaris de les poblacions veïnes s'acostin a practicar pàdel els caps de setmana. Només podríem obrir o podem obrir només per la gent del poble de Riudellots. Clar, és un poble super petit i com que el nostre públic sobretot és de molts jocs, de Girona Ciutat, de Salt, Santa Coloma, de molt del voltant. Llavors hem decidit aquestes últimes dues setmanes no obrir perquè no sortia rentable ni gaire bé. Ben diferent però és la imatge entre setmana, on l'afluència d'usuaris inclús podria haver augmentat. Els anteriors tancaments d'instal·lacions esportives s'han traduït en un creixement de la demanda, això sí, una reducció del temps disponible perquè el toc de queda també suposa un obstacle pel club. La veritat és que quan estem oberts tenim bastanta afluència. L'única cosa que ens està perjudicant força, a part del tema del confinament perimetral dels municipis, és també l'horari de tancament, que això també és una cosa que ens perjudica molt, perquè el pàdel és un esport que es fa més de tarda a nit i clar, nosaltres tancàvem a les 11 de la nit i ara estem obligats a tancar a les 9. Doncs això de 9 a 11, aquestes dues hores, ens perjudica molt també. Una millora de la situació els caps de setmana podria arribar amb el possible canvi de tram el proper 21 de desembre, on el confinament municipal passaria a ser comarcal. Una millora mínima perquè el club, situat a la Selva, no podria rebre usuaris de Girona, Salt, Quart o Cassà, entre d'altres municipis a tocar, però que pertanyen al Gironès.